El govern de la Generalitat anuncia una nova llei de mesures contra la despoblació de la Comunitat Valenciana, un pla que busca potenciar l'ocupació juvenil, l'activitat econòmica i la digitalització de les zones rurals. Aquest projecte legislatiu està previst que siga aprovat pel ple del Consell al setembre amb la finalitat de dinamitzar les zones rurals en risc de despoblació. La secretària autonòmica de Cohesió Territorial i Polítiques contra el Despoblament, Elena Cebrián, ha afirmat que la prioritat del Consell és oferir oportunitats d'ocupació i treball mitjançant polítiques destinades a garantir serveis públics bàsics, especialment l'educació, la sanitat i serveis socials, a més també de vertebrar els municipis i evitar l'exclusió digital. La lluita contra el despoblament és una prioritat política del Consell del Botànic. Per això aquesta llei és fonamental. És fonamental una perspectiva integral, transversal de tota l'acció del Consell per tal de garantir els drets de tota la ciutadania, independentment d'on visquen, garantir l'accés als serveis públics i també oferir oportunitats de treball per a les persones i de reactivació i diversificació econòmica. Entre altres mesures, tenim algunes mesures de caire més transversal, com poden ser una millor coordinació i col·laboració en les administracions públiques, sobretot les administracions locals, perquè són la primera ventana, la primera finestra de la ciutadania. També la participació d'entitats i associacions del territori i donar una visió estratègica a l'actuació del Consell de cara al despoblament per a donar estabilitat i seguretat en les mesures. Entre algunes mesures destacables, primerament la lluita contra la bretxa digital, també la millora de totes les oportunitats de formació professional, sobretot enfocades als joves, perquè puguin trobar una ocupació més acorde al territori en el que estem vivint i obrir aquestes oportunitats de treball, d'oci i també de cultura, d'accés a l'educació i d'accés a recursos importantíssims com és l'habitatge o una mobilitat adaptada a l'entorn. Tenim mesures també de caire sectorial en el sector agroalimentari, en la gestió forestal sostenible, en el turisme, i una mesura específica molt important de cara a les dones per a reconèixer i visibilitzar el seu paper tan important en el manteniment del teixit social del món rural. Per això és tan important aquesta llei, perquè està consolidant tota una política per a respondre a aquestes demandes, per a capgirar la mirada cap al nostre interior. Tenim molts valors que cal posar de manifest i tenim també tota una sèrie de patrimoni cultural i natural que protegir i que ficar en valor. L'accés a l'habitatge, sobretot de persones joves, és una altra de les prioritats de la norma. Això també com l'ocupació i el desenvolupament econòmic sostenible dels municipis.